vici de, normalment, quan llegeixo un llibre, saltar-me el pròleg. I així també ho vaig fer amb aquest llibre del Josep Maria Muñoz, Temps present, temps passat, que ha publicat La Magrana recuperada de RBA. I obrint a l'atzar vaig quedar atrapat per una d'aquestes 14 entrevistes que formen aquest llibre. Són 14 entrevistes a gent més o menys amb 10 anys més que jo. El pròleg explica que hi ha una gradació, però, vaja, tots tenen... Jo penso que estàs al punt mig del llibre, eh? Entre 60 i 70 anys. No et treguis anys. I són gent que han fet una carrera cultural, sobretot, i alguns política interessants i importants. Em va atrapar i ràpidament li vaig dir a l'Eric que he trobat una perla. I quan m'ho va dir jo vaig començar a agafar també... És un llibre que, com que són 14 entrevistes, les pots agafar amb l'ordre que vulguis. No? Ell té un ordre cronològic, però jo vaig agafar, no sé si va ser la de l'Anna Cabré, em sembla, la primera, i clar, aquesta estructura que ell crea de parlar de la infància, de la joventut, de les universitats, de la política incipient del tardofranquisme, per arribar a la situació actual, i això ho fan quasi totes les entrevistes, la situació actual a Espanya i a Catalunya, crea que et faci pensar en moltes coses, reflexionar en moltes coses, et dona unes dades i tu les agafes segons el que tu has viscut o el que t'han explicat. En el meu cas, més el que m'han explicat. Jo no he viscut tot això. Jo soc del 75, aquesta gent ja estava sortint en el món professional l'any 75 molt. He valorat també molt que nosaltres l'hem classificat com història, però no és només història, això que has dit tu, arriba fins ara. A vegades és ara, perquè aquestes entrevistes sortien publicades a l'Avenç i n'hi ha des del 2009 fins al 2014. Llavors, a vegades alguna està una mica antiquata aquesta ara, però és igual, són unes reflexions sobre coses recents. És a dir, la reflexió és com han sigut ells, què han viscut i on som i cap on anem. I amb un estil, clar, són molts personatges molt diversos, en cada entrevista veus el personatge que t'està parlant, el coneguis o no, però clar, hi ha una feina de l'escriptor del Muñoz de crear un discurs, un estil, l'estil del periodista. Li dona una homogeneïtat. És el seu estil molt clar, perquè tots són un estil d'entrevista, però sempre hi ha la veu del protagonista. I és un repàs a unes vides molt interessants, no? I per això el recomanem, i a més li hem dit al Muñoz que vingui a la llibreria el dia 23F, que mejor que el 23F, per parlar d'aquest llibre amb qui vulgui acompanyar-nos. Us esperem.